rodona de la jornada. Aquesta taula rodona està dedicada a les dades obertes i la moderarà Jordi Graells, que Jordi Graells és el coordinador de continguts i innovació des de l'any 2009 de la Direcció General d'Atenció Ciutadana de la Generalitat de Catalunya. És llicenciat en Geografia per la Universitat de Barcelona. Es dedica a la innovació, a l'administració a través d'internet i les xarxes socials i està darrere del projecte del portal de dades obertes de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies per l'invitació, Llorenç, i a l'Institut. Una mica us explicant com anirà la taula, faré una petita introducció molt breu, presentaré els ponents i en acabat em permetré la llicència de fer-los una pregunta o dues, ben curtes, i tot això ho intentarem comprimir en un termini raonable perquè vosaltres pugueu participar, que segur que trobareu les seves intervencions molt interessants. De fet, amb els ponents ens coneixem perquè coincidim en l'àmbit de l'obertura i de la reutilització de dades obertes. Com sortirà després, m'imagino, estem la majoria organitzats al voltant d'una xarxa en el que intentem construir una miqueta el model català en l'obertura de dades, que seria que en comptes que cada administració vagi tirant pel dret i faci el seu camí, intentem, a la banda d'entitats proveïdores públiques, per tant administracions i universitats, ser en una mateixa organització on ens expliquem, on definim formats, on impulsem iniciatives conjuntes, i en aquesta mateixa organització hi ha entitats reutilitzadores. Hi ha entitats reutilitzadores des d'organitzacions de desenvolupadors fins a empreses que ja estan desenvolupant aplicacions, mòbils, continguts, etc. Per tant, ens sembla que parlar de l'Open Data aquí a Catalunya és parlar d'aquest nou, nosaltres n'hi diem una nova manera de liderar-ho, que és intentar acompanyar-nos tots mútuament per intentar que tothom arribem al mateix fi. No? Podíem fer cadascú el seu recorregut, com dèiem, per la nostra banda, però ens ha semblat que era parlant de xarxes, parlant de reutilització, parlant de dades, que era el més adequat. Com sabeu, si no ho sabeu us ho explico, Catalunya Dades va organitzar una jornada al novembre de l'any passat, que era la primera jornada de dades obertes a Catalunya, i després suposo, Julià, que ens explicaràs també el curs d'introducció a les dades obertes que vam impulsar com a organització i que el Julià va ser la persona més directament involucrada i impulsora. Parlar de dades obertes també és parlar, almenys al meu entendre, no només de conjunts de dades que oferim al conjunt de la ciutadania i entitats reutilitzadores perquè les puguin tractar de manera més o menys automatitzada, sinó que és parlar també de serveis oberts o d'open services. A nosaltres ens sembla que una entitat petita, un consell comarcal, una pime, una agrupació que no tingui una logística o una infraestructura gaire gran, si els oferim conjunts de dades que tenen desenes de milers de registres, doncs de vegades poca cosa els seus desenvolupadors en poden fer. I intentem doncs acompanyar-ho de l'obertura d'alguns serveis que permetin la consulta dinàmica d'aquestes dades. No? Per exemple, si han de consultar un conjunt de bases de dades amb registres d'equipaments o de centres oficials a Catalunya, que tinguem les dues coses, que l'empresa que es vulgui descarregar els 30.000 registres ho pugui fer, però al mateix temps que tinguem algun servei via servei web, el que sigui, que permeti la consulta en calent d'aquestes dades. Després també hi ha una mica, per acabar aquesta petita introducció, a nosaltres ens agrada parlar d'obertura de coneixement més que d'obertura de dades, perquè segurament així s'explicarà en bona part les idees que sortiran aquí a la taula. No? Suposo que la Mònica, que fa un plantejament molt holístic del procés, que és molt interessant, molt general, doncs enfocarà el tema bastant cap aquí. Parlem d'obrir tot aquell coneixement que puguem obrir perquè altres persones, comunitats, entitats, el país se'n pugui beneficiar o pugui treure punta al llapis i pugui acabar generant nous productes i serveis amb nou valor. I finalment,
segurament el procés d'obertura de dades, que és el que comentarem aquí, està a hores d'ara força, no sé si és contaminat o força influït pel debat que hi ha sobre la transparència, no? I que al seu torn doncs, es deriva de tota la situació de presumptes corrupcions que hi puguin haver i tot això. No? A nosaltres ens sembla que són dues coses diferents, que tenen punts en contacte, però que no convindria assimilar l'una a l'altra. S'assemblaria que seria reduir les propietats de cadascun. I per parlar de tot aquest tema, bàsicament de l'obertura i reutilització de dades al nostre país, a Catalunya, doncs tenim en Julià Minguillón, de la UOC. En Julià és doctor de la Universitat Autònoma de Barcelona, o per la Universitat Autònoma de Barcelona, de la qual va ser professor. L'any 2001 es va incorporar com a professor i recercaire a la UOC en els estudis informàtics, multimèdia i telecomunicació. Actualment impulsa el projecte MetaOER, que ens explicaràs, per crear recursos educatius en obert. És membre del grup Catalunya Dades i ha estat impulsor del curs Introducció a les dades obertes que ha posat en marxa recentment aquesta institució. En segon lloc tenim... A l'esquerra, l'Ignasi Labastida, de la Universitat de Barcelona i representant, o la persona més coneguda aquí a l'Estat i aquí a Catalunya, per l'entitat Creative Commons. Ell és doctor en física, responsable de l'Oficina de Difusió del Coneixement de la Universitat de Barcelona i cap de l'unitat de recerca del CRAI de la Universitat de Barcelona mateixa. Líder del projecte, o lidera el projecte Creative Commons a l'Estat espanyol i a Catalunya des dels seus inicis, és a dir, l'any 2003. I aquí a la meva dreta tenim, per acabar, amb la Mònica Garriga, de l'entitat Media 140. La Mònica és periodista i, com en Julià, també és membre de l'entitat Catalunya Dades. És llicenciada en Dret per a l'Universitat Autònoma de Barcelona i en Humanitats. Durant 12 anys ha estat la corresponsal de l'Agència EFE, La Vanguardia i Catalunya Ràdio, Austràlia i el Pacífic Sud. Des de fa 2 anys dirigeix l'entitat Media 140 a Barcelona i a Catalunya, una organització global que explora l'ús de les TIC, imparteix al mateix temps classes a la Universitat Ramon Llull i du a terme projectes de comunicació. Molt bé. Doncs jo bàsicament volia començar a donar-li la paraula a Julià Minguillón, no sé si directament. Moltes gràcies, Jordi. També agrair als organitzadors que m'hagueu convidat a aquestes jornades, que pel que he sentit fins ara són molt interessants. Bé, jo crec que estic aquí perquè sóc una persona oberta, no? Sempre he tingut aquesta etiqueta d'open associada a totes les meves activitats. Ja fa quasi 20 anys, perquè ja tinc una edat, vaig començar a treballar en temes d'open source, amb programari lliure, no? Ja fa des de fa uns 5-10 anys amb algun dels que veig aquí a la sala, com la Núria mateix, que estava moderant la taula anterior. Hem estat fent coses a la UOC sobre recursos educatius en obert, Open Educational Resources, i des de fa un parell d'anys doncs, va començar tot aquest boom de l'Open Data i bé, jo havia fet una tesi doctoral en mineria de dades, que bueno, no us en parlaré perquè era molt avorrida, però em va quedar aquest neguit de que sempre que veig un conjunt de dades doncs, m'agrada una mica agafar-lo, triturar-lo i aviam el suc que li puc treure. I les dades sempre havien sigut un recurs molt, molt difícil d'obtenir, no? De fet, publicar un bon article de mineria de dades, o bé tenies un bon algoritme que era revolucionari i el podies publicar en una revista teòrica, o bé el que tenies era un bon conjunt de dades que et permetia doncs, presentar un bon experiment utilitzant altres tècniques. I fins fa no res, moltes vegades tenir les dades era gairebé tenir el secret de l'èxit. Avui dia tenim un munt de dades per explotar, moltíssimes. La Generalitat de Catalunya, els ajuntaments, el de Barcelona, el de Sabadell, el de Badalona, etcètera, etcètera, l'Institut d'Estadística de Catalunya, etcètera, etcètera, no vull extendre'm, tothom publica dades en obert. De fet, estem passant una mica, estem reproduint el mateix que ha passat o va passar amb els recursos educatius en obert. Vam passar que tot era propietari i s'havia de pagar per tot,
a l'altre extrem, no? On ara tenim una quantitat ingent de recursos i no sabem una mica què fer-ne, i cal posar ordre. De fet, aquesta idea d'ordre és la que hi ha darrere d'aquest grup Catalunya Dades. Som gent que, per interessos múltiples, com a productors, com per exemple la Generalitat, en Jordi Graells i el seu equip, infomediadors, com seria la Mònica, per exemple, o jo mateix, que sóc consumidor ocasional de dades, vull dir, no penseu malament, doncs el tema és que ens hem donat compte de que bé, hi ha unes grans oportunitats amb el tema de les dades en obert, en el sentit de que ens estan esperant perquè les explotem. I van una mica amb el sentit del que comentava el Jordi, de que tenim les dades, que són només números i xifres i lletres, les volem convertir en informació per poder respondre preguntes, i una mica també amb la idea d'acabar generant coneixement, no? I conèixer més, doncs, per exemple, el nostre país, no? I el nostre país a molts nivells, en molts sectors, com funciona l'educació al nostre país, com funciona els sectors professionals al nostre país, com funciona la sanitat al nostre país, etc, etc. La idea és que, com a ciutadans, tots nosaltres, amb totes les nostres interaccions entre nosaltres mateixos, amb l'administració, etc, generem un munt d'informació. Aquesta informació avui dia és recollida i publicada per les administracions i està a disposició de qui vulgui analitzar-la. Aleshores, una mica la idea d'aquest grup Catalunya Dades és precisament ajuntar gent amb perfils diferents, sensibilitats diferents i també idees diferents per buscar anar a donar un pas més enllà en aquesta direcció cap al coneixement, no? És a dir, deixar les dades enrere, emportar-les, de fet, convertir-les en informació i acabar obtenint coneixement. Per què pensem que això és important amb aquest grup de Catalunya Dades? Hi ha moltes oportunitats a fer les dades. Hi ha oportunitats de negoci. De fet, ja en parlarem, suposo que sortirà durant la taula. Ja comença a haver petites empreses, molt petitetes, de gent que és capaç de convertir una idea en una tecnologia i vendre-la. I més ara que tenim tecnologies mòbils on la gent instantàniament pot prendre decisions i executar-les, com ara comprar un cert producte o visitar un cert espai. Tenim oportunitats per l'aprenentatge. Aquesta capacitat de tenir dades sobre processos de tota mena ens permet conèixer processos per dintre i poder analitzar-los millor. I això per a nosaltres, per exemple, com a docents, és molt interessant. Podem fer recerca sobre les dades. Abans es parlava de dades sobre la recerca, de publicacions, etc. Però podem fer recerca sobre qualsevol tipus de dades, sobre moviments migratoris, sobre població, sobre transmissió de malalties, etc, etc, utilitzant les dades que tenim disponibles. I, evidentment, tenim una darrera opció, que és ens ho podem passar bé. És a dir, les dades estan allà i una manera d'aprendre i fer recerca a la vegada és jugant amb elles. I és, ho dic així sincerament perquè és com jo m'hi vaig aproximar a les dades en obert. I us quedaríeu parats del col·lectiu de gent, diguem, artistes que utilitzen dades per generar interaccions, espais, etc. És a dir, que les possibilitats són múltiples. Aleshores, un dels problemes que tenim amb les dades, com deia, és la quantitat de dades que tenim disponibles avui dia. Hem passat de que tot estava tancat a tenir desenes de portals que publiquen desenes de dades amb desenes de formats diferents, amb més o menys documentació, etc, etc. Una de les preguntes que suposo que parlarem a la taula és com es publiquen aquestes dades? Són realment obertes? És a dir, què vol dir obert? No? Una de les coses que hem vist al curs, que després us en parlaré, vam començar definint què vol dir obert. Tots tenim al cap de què vol dir una porta oberta, no? Més o menys. Però una porta empanya amb clau que no està tancada amb clau, també està oberta o està tancada, però no del tot tancada? Doncs bé, aquesta definició de tancada o d'oberta, a mi m'agrada pensar-la fent servir la idea de llibertat. Les dades seran més obertes conforme jo tingui més llibertats per fer coses amb elles, no? La primera cosa que podem fer, i us defineixo ràpidament què vol dir obert o què entenc jo per obert, és reutilitzar. Senzillament agafo les dades i faig amb elles el que vull fer. La segona llibertat és la de revisar, que vol dir jo agafo les dades i les manipulo, doncs, per calcular coses noves, o juntar dos dades que tinc, doncs, per calcular, per exemple, un percentatge o una probabilitat a partir de dos dades diferents.
La tercera llibertat és la de remesclar, una de les més importants, que és l'opció que tinc, la possibilitat que tinc d'agafar conjunts de diferents orígens i remesclar-los amb un de nou. I la quarta llibertat, que és la més important i la que en Ignasi segurament ens il·lustrarà, que és la de redistribuir. Tota aquesta feina que jo faig, he de tancar el cercle, perquè altres puguin reutilitzar, revisar, remesclar, jo he de redistribuir primer. Llavors es tracta de saber amb quines condicions d'ús i quina llicència puc redistribuir aquestes dades. Hi ha gairebé informació que jo he generat. Aquest és un dels temes que hem estat discutint al curs, no? Si aquesta idea de les llibertats és apropiada per les dades o no, i quines són les barreres tècniques, les barreres legals, les barreres metodològiques que ens poden impedir exercir alguna d'aquestes llibertats. Suposo que al llarg de la jornada en parlarem. Dos minuts. Llavors, a nivell del que us comentava, els impediments legals i les condicions d'ús, l'Ignasi segurament es en parlarà, i jo tinc preguntes per l'Ignasi, així que si no us pregunteu, si vosaltres no teniu cap, no us preocupeu, que jo ja em porto un parell. Tenim un tema de formats i d'APIs, perquè quan parlem de dades, de què estem parlant? D'un conjunt de dades, que és una foto en un moment donat, estàtica, immutable, però que segurament també és obsoleta, o estem parlant d'un accés dinàmic per saber, amb un no-res, doncs quin és l'estat del trànsit actualment als carrers de Barcelona o quin és l'estat d'ingressos per urgències, etcètera, etcètera. Doncs quins mecanismes hi ha, quina tecnologia tenim per poder accedir a aquest tipus d'informació. També, quina documentació tenim, perquè encara que sabem que tenim una llicència que ens permet usar les dades i tenim la tecnologia disponible per accedir-hi, quines dades són? Si jo ara us dic 35, no sabreu què és, si és la meva edat, si és la temperatura de la sala, etcètera. Doncs la idea és que necessitem documentació associada a les dades per poder saber de què estem parlant. Ja us avanço que 35 no és la meva edat. Vull dir, i la temperatura començo a dubtar-ho, però... Llavors, la idea és totes aquestes preguntes, tot aquest procés per passar de dada a informació, d'informació a coneixement. De fet, m'he deixat el quart pas, que és el tercer pas, perdó, que és de coneixement a sabidoria, però crec que seria molt agosarat parlar-ne. Fa un any i escaig ja vam començar a parlar del tema i fa uns mesos ens vam constituir, sobretot amb l'impuls d'en Jordi, amb aquest grup de Catalunya Dades, que bàsicament té com a missió promoure l'ús de dades obertes fent activitats de difusió, fent activitats de formació i bueno, qualsevol tipus d'activitat que vagi en aquesta direcció. Ara al novembre vam organitzar unes jornades a les quals és possible que alguns de vosaltres hi assistíssiu. De fet, es van apuntar 300 i escaig persones i van assistir gairebé 300, si no m'equivoco. I en aquelles jornades vam donar a conèixer una mica el grup, el què, què podíem fer, què volíem fer, etc. I vam anunciar, això va ser el novembre, i vam anunciar el curs, un curs introductori que havíem dissenyat per compartir una mica la nostra experiència amb tots vosaltres. I bé, jo que he estat responsable del curs durant totes aquestes setmanes que ha durat, va ser un curs que vam començar al gener, ha durat 6 setmanes, vam tenir 500 inscrits al curs, era un curs gratuït, era un curs completament en obert, perquè repeteixo que jo crec que és una de les maneres que jo tinc de retornar a la societat tot el que a mi m'han aportat durant la meva formació i també ara professionalment, i aquest curs en obert s'hi van inscriure 500 persones, durant 6 setmanes hem tingut més de 6.000 visites al blog, que és un número difícil de saber si és molt o poc, però per la nostra escala és moltíssim, amb uns 1.600 usuaris diferents, molt més enllà dels 500 inscrits, perquè el curs era obert i qualsevol persona que hi queia podia participar-hi, amb més de 26.000 pàgines vistes, 4,3... Ara estic donant dades obertes, 4,3 pàgines per visita, i una cosa molt interessant i és que la gent dedicava 5 minuts 20 segons per visita, que vol dir que es llegia el que dèiem i el que deien els participants. Hem generat 500 comentaris amb 20 i escaig entrades, el que vol dir que cada entrada tenia una vintena de comentaris ben bé així, tot i que estava més repartit en funció de l'entrada, òbviament, i un dels temes que hem vist en aquest curs és que hi ha un gran interès en el tema de dades obertes. Per això quan vam
van parlar en Llorenç d'aquesta jornada, evidentment vaig dir que sí, sabent també que venien en Jordi, la Mònica i l'Ignasi, que sempre estan amb les coses importants. I llavors, en aquest sentit, jo només volia tancar dient que són les dues primeres accions que hem fet, diguem, multitudinàries i obertes per tothom, no com les reunions que fem de gaire més, no vull dir tancat, però sí, diguem, més a nivell, a una escala més petita operativa del grup, al qual suposo que puc convidar-vos a tots, el Jordi ja us ho dirà. I res més, la idea és que volem donar més passes endavant, volem fer més coses, com el curs i com les jornades, i per fer-ho necessitem el vostre feedback. Necessitem saber, jo sempre parlo de, una de les meves àrees de recerca ha estat molt propera a la interacció home-ordinador, i una de les màximes de la interacció home-ordinador o persona-ordinador és conèixer el teu usuari. Llavors, jo necessito saber de vosaltres què necessiteu. I crec que és un dels temes ara on l'administració està una mica, si no fallant, quedant curta, que és un dels temes que discutirem després. I és, no podem només publicar dades i esperar que creixin soles com bolets. Necessitem jardiners que les cuidin i les reguin i facin trasplants, i etcètera, etcètera. I després les recullin i les reparteixin. Doncs bé, la nostra idea és necessitem saber de vosaltres què voleu, què necessiteu, perquè és l'única manera de crear realment una comunitat de pràctica al voltant d'aquesta idea de dades obertes. I bueno, ja no parlo més perquè segurament ja m'he passat el temps. Gràcies. No, abans no et tallava, perquè jo personalment no em cansaria de sentir-te. M'expliques molt bé i és molt gràfic tot el que dius. Ja tindrem oportunitat de comentar-ho després, com també m'ha agradat molt aquest pas que fas, aquest salt d'informació, de dades, informació, coneixement i saviesa. No? Em quedo amb l'expressió aquesta, però sobretot perquè els ciutadans o la gent que habita en aquest país doncs, tinguem tots els elements necessaris per interpretar, per participar, per imbuir-nos en tots els temes. Ignasi, quan vulgui. Doncs molt bé, bon dia a tots. Moltes gràcies a Llorenç i a l'Institut per muntar aquesta taula. I jo sempre que vinc aquí he de dir que em sento com a casa, com a físic i com a membre de la Societat Catalana de Física, doncs sempre és un plaer tornar aquí a l'Institut. Deixeu-me que deixi els aspectes legals pel final. Ja sé que aquí sempre em poso el barret també de l'Open i em començareu a aixecar amb els aspectes legals, però quan el Jordi preparava una mica la jornada, em va demanar que em fiqués en un tema complicat. I el tema complicat és la universitat. És a dir, què fem a la universitat amb les nostres dades? I no només les dades que han aparegut aquí abans de l'UNEX, sinó amb les dades de recerca. El Jordi em va demanar doncs, una mica que també introduís aquest tema, perquè últimament, clar, sempre que parlem de l'open data, doncs ens en anem cap a l'administració pública, cap al govern, cap als ajuntaments, però també li deia ja fa un temps, a la jornada aquesta del novembre, en el grup de Catalunya Dades veig que no hi ha dades de recerca. Doncs bé, jo he estat mirant aquí una mica amb les meves notes caòtiques, intentarem que hi hagi un cert ordre. L'altre dia, no sé quants de vosaltres sabeu, que el dia que ens vam aixecar i que tot semblava que estava blanc perquè havia nevat, és a dir, el dissabte passat, el 23 de febrer, era el dia de l'Open Data, era l'Open Data Day. No sé si algú ho va seguir, si algú està al corrent. Ara podria renyar el Jordi i dir, ostres, Jordi, havíem d'haver fet alguna cosa i ens vam passar, però bueno, com que és dissabte, ja se sap que la nostra... i nevava, llavors ja ho tenim tot. Però bé, vaig tenir curiositat de veure què es feia a l'estat espanyol sobre l'Open Data Day. De cap i volta vaig veure tres universitats, la Universitat de Granada, la de Deusto Bilbao, la Politécnica de València i Sevilla. Els que van moure's una mica més van ser els de Granada. Els de Granada van plantejar com a universitat dir, escolta, què podem oferir nosaltres com a dades? Clar, de seguida van sortir, per exemple, una dada molt interessant i que a més està molt d'actualitat, el pressupost. Els pressupostos de la universitat. I ràpidament van dir, escolta, les tenim, aquestes dades? Són fàcils d'utilitzar, de reutilitzar? Hi ha tot un projecte que ja fa molts anys que funciona, que es diu Open Spending,
és un projecte que va sortir a l'Open Knowledge Foundation del Regne Unit, on justament el que demanen és que tu enviïs pressupostos allà i que després puguem comparar, doncs, a veure quin és el pressupost de les universitats, ara que estem sempre dient si tenim recursos o no tenim recursos, com el gastem, etc etc. Després, clar, també hi ha tot el tema d'organització, de com està organitzada la universitat. Una altra cosa molt interessant, on hi ha les dades dels màsters, les titulacions, màsters oficials, màsters no oficials. Potser pel tema més informàtic ens interessaria saber també com estan equipades les aules, quantes aules de PCs hi ha a les universitats. Fins i tot va sortir un projecte de dir, hi ha el menú dels menjadors? Escolta, podríem tenir una aplicació de dir, doncs mira, avui m'aniré a menjar a la Facultat de Belles Arts, que el menú doncs, m'agrada més que el de, jo què sé, de farmàcia, per dir dues facultats que tenim per allà a prop. Si em poso el barret del CRA o de biblioteca, doncs el catàleg, els catàlegs de les biblioteques, els tenim amb dades obertes? Les famoses estadístiques, tot això que hem parlat abans de l'UNEJ, on són les dades de l'UNEJ? On puc jo accedir a aquestes dades? I fins i tot el calendari d'esdeveniments. Doncs, escolta, què passa avui a la universitat? Què fan a la facultat de no sé què? Què fan a la facultat de no sé quantos? Doncs bé, tot això eren dades que es van plantejar, però segueixo dient, em faltaven aquí les dades de recerca. Em falten les dades de recerca. No només les dades que aquesta tarda en parlarem, com vindrà el Miquel Puig i en Lluís Anglada a parlar del portal de recerca, sinó les dades que genera l'investigador. És un tema que jo crec que a nivell de país, abans que parlàvem tant de país, estem fent una mica tard. I ara començo ja a tirar pedres cap a casa, i m'encanta això de tirar pedres, ens fem mal i no hi ha problema. I llavors el que estem veient és que a nivell europeu tornem a mirar una mica cap al nord. Tenim la gent del Regne Unit, tenim els holandesos, tenim els danesos, abans parlàvem d'aquelles regions, doncs sempre acabem a parar en els mateixos llocs, on s'està plantejant tot això. S'està plantejant de dir, escolta, hem de veure què fem amb totes aquestes dades. Quin tipus de dades? Doncs en algun informe, de fet a nivell estatal ha sortit un informe el mes de desembre de la FECIT que ja planteja tots aquests temes, doncs a nivell de dades els investigadors tenim tres tipus de dades. El primer tipus de dades seria les dades observacionals, les que nosaltres doncs, utilitzem, per exemple aquest 35 que deies tu, doncs, la temperatura. Això és una dada observacional que alguns investigadors fan servir per determinada recerca. Després les dades experimentals. Tu fas un experiment i obtens unes dades. I finalment les dades que podem generar doncs, en simulacions, les dades diguéssim d'ordinador. Què fem amb tot això? Doncs bé, normalment el que es fa, i segons enquestes que s'han fet, és guardar-les. Guardar-les a on? Doncs en l'ordinador de l'investigador, en l'ordinador del departament i poca cosa més. De fet, en un projecte europeu que es diu PARSE, que ja va finalitzar, es van fer una enquesta amb uns 1.200 investigadors, un 40% europeus, un 33% eren d'Estats Units, i se'ls va dir quants de vosaltres compartiu les dades? Doncs bé, la resposta va ser que només un 25% deien que compartien les dades obertament. Podríem discutir si en aquesta resposta obertament què significa, però jo tinc molts dubtes de que sigui obertament en el sentit que deia el Julià, però com a mínim públicament. S'ha de dir que un 58% responia que compartien les dades amb els seus grups de recerca, amb el seu grup de recerca. Bé, això és lògic, no? Si fas un projecte, doncs, si com a mínim ja no el comparteixes, el que ja pateixo més és què passa amb l'altre percentatge que ni comparteix amb el grup de recerca, però bé, seria un altre tema. Un 11% deia que compartia les dades almenys amb la gent de les seves disciplines científiques. Bé, això és un tema, unes dades també a tenir en compte. Quines eren les barreres que els impedien compartir? Doncs bé, la primera reticència que té un investigador per compartir les dades és les dades són meves. És allò del síndrome Gollum, que dic jo, que també a la biblioteca he patit alguna vegada, de que això és meu. Doncs bé, aquesta síndrome el que provoca és dir, home, si les he obtingut jo per què les he de donar? Clar, aquí quan apareix ja tot el tema del finançament de la recerca i dir, escolta, potser algú està finançant aquesta recerca i potser aquestes dades no són tan teves, doncs podríem discutir això també. Una altra de les frases que sentim anomenar sempre és que ja s'han de preparar aquestes dades si les vull compartir.
Clar, això és un tema important, perquè què fem amb aquestes dades? Si, com les elaboro, com les ofereixo? Un altre tema que ens preocupa sempre en el món acadèmic és, molt bé, jo comparteixo, però a canvi de què? Quina recompensa obtinc? Abans parlàvem que si les patents, que si els spin-offs, que si tot això, podríem parlar també de les publicacions, tot això més o menys està recompensat d'una manera més o menys justa. Però si jo comparteixo dades, obtinc més punts, puc anar augmentant la meva carrera acadèmica? I un altre dels problemes és com es citen les dades. Com cito jo que faig servir les dades d'aquest, llavors, per tant, bueno, almenys si em citen, després ja podríem entrar amb els plagis i tot això, però almenys si em citen. Doncs bé, tot això són temes que si volem d'alguna manera fer que això avanci, que nosaltres com a investigadors doncs, puguem compartir aquestes dades, hem de tenir en compte. Hem de tenir en compte perquè la Comissió Europea des del juliol va dir en un dels seus informes que en el proper horitzó 2020, és a dir, en els primers programa marc de recerca, que ja no portarà el número de 8, sinó que es dirà que així, horitzó 2020, voldrà demanar als seus investigadors, els que finança en els projectes de recerca, que comparteixin aquestes dades. I clar, aquí el que haurem de començar a fer és canviar tots aquests xips, és a dir, abans parlàvem alguna de les taules del tema de la cultura, doncs haurem de canviar aquesta cultura, haurem de començar a explicar doncs, de qui són les dades, que això és un tema que si em deixeu després acabarem de parlar, dels aspectes legals. No? En aquesta enquesta del PARS, doncs, clar, la primera discussió que tenien és, clar, és que jo no comparteixo dades perquè no sé de qui són i per tant no sé totes les implicacions legals que hi ha. Una altra gent deia, és que se'm farà un mal ús de les meves dades. Com puc evitar aquests malusos? Hi ha tota una sèrie d'incompatibilitat. Hi ha una falta d'infraestructura. A on poso les dades? Estem preparats per dipositar les dades en algun lloc? No hi ha recursos i puc perdre el meu avantatge científic. És a dir, puc perdre aquest lideratge de dir, escolta, jo vaig ser el primer que vaig utilitzar això. De fet, els investigadors entrevistats, un 63% deien, bueno, és que a més nosaltres no reutilitzem les dades d'altres investigadors. Una cosa també a tenir en compte. Bé, fa uns mesos els britànics, la Royal Society, va fer un document on d'alguna manera el que venia a demanar és que si tot això ho posem sobre la taula i demanem als investigadors que comparteixin això, ens hem de posar una mica les piles. Ens hem de posar les piles tots. El que recomanen d'alguna manera és primer que els científics canviïn la cultura, que siguem més oberts, que ens oblidem de que les dades són nostres i que compartim aquestes dades. Que les universitats i els centres de recerca tinguem una política. Una política clara sobre què volem fer, és a dir, quines dades volem recol·lectar, com les hem de descriure i, el més important, com i on les hem de conservar. Una altra cosa que també a nivell no només d'universitats, sinó jo diria que a nivell de política científica del país, hem de començar a pensar com recompensem el fet d'oferir unes dades. Igual que recompensem la difusió dels articles científics i considerem que és una manera doncs, de comunicar els resultats de la recerca, doncs si els resultats de la recerca incloem el que serien les dades científiques, doncs també ho haurem de fer. Hem de promoure doncs, que les societats científiques, o per exemple l'acadèmia com aquesta que estem, s'obrin, que segueixin el que anomenem l'open science. I finalment, que qui finança la recerca també aposti per això. Aquí potser sempre ens ha faltat, jo sempre que veig que algun departament de la Generalitat parla de que suporta la recerca, suporta la investigació, a les universitats, jo sempre miro, faig allò de buscar en el PDF la paraula open, obert, i normalment ni open, ni obert, ni res. No hi ha condicions com estan imposant tota aquesta sèrie de gent. I finalment, doncs sí, haurem de tenir en compte tots els aspectes legals. No més suficient, com alguna vegada he vist, per exemple, hi ha un projecte que es diu Odissea, que el que està fent és fer un registre internacional de dades de cerca que diu accés obert. Aquesta base de dades és d'accés obert. I tu entres
i veus allà tots els drets reservats, copyright, i dius, ostres, això d'accés obert serà accés públic, com deia fa un any, serà accés públic però no accés obert. Necessito que les dades es puguin reutilitzar. Moltes gràcies. M'ho has posat molt fàcil, Ignasi, perquè totes les preguntes... No. Aixecaràs moltes preguntes. Sobretot per la idea aquesta de fixar un conjunt de condicions bàsiques en els plecs, on sigui, en que allò que es finança amb diners públics, doncs hi ha d'haver una part, o tot, o no sé quan, però que reverteixi en el conjunt de la ciutadania. Perquè el que està clar és que el conjunt de mecanismes que poden fer una recerca o el perfil d'un recercaire més o menys competitiu, aquestes sí que són clares. La part més de col·laboració, compartició de coneixement, és la que quedaria en obert, no? Mònica, quan vulguis. A veure, se'm sent? Sí. El meu discurs va molt pel camí de l'Ignasi, és una mica més filosòfic. Jo em pregunto per què estem parlant de dades, per què parlem de dades obertes, de periodisme de dades, de visualitzacions, de per què estem parlant de tot aquest tema ara. I em sembla que és resultat d'uns canvis importants en la tecnologia. En primer lloc, l'arribada de l'internet i de la World Wide Web, però també de la digitalització de la informació. És una gran novetat. Canvia com funcionem i ens fa tenir aquesta sensació de que tot va molt ràpid, que tot està canviant, que tot va molt de pressa. Però, de fet, si pensem, és una reflexió molt simplista, però que ens pot servir, si tirem una mica enrere, l'evolució de la societat ve d'aquests canvis tecnològics. Amb la tecnologia lítica vam tenir un nou sistema de producció, que era la caça, i vam començar a organitzar-nos socialment d'una nova manera, en tribus. Amb l'ús de la tecnologia agrícola vam començar a desenvolupar la idea de la propietat privada i ens vam començar a organitzar socialment en famílies, és simplista, ja ho he dit, eh? I amb la tecnologia industrial ens vam començar a organitzar, vam començar a utilitzar un sistema de producció de masses i ens vam organitzar en ciutats, amb urbes. Ara estem utilitzant una tecnologia digital, ja l'estem utilitzant, per això estem parlant de dades. Com ens organitzem? Quin és el sistema de producció que estem desenvolupant al voltant d'aquesta tecnologia digital? No ho sabem, tothom està parlant de models de negoci i no en tenim ni idea. La taula anterior ho posava de manifest, jo crec. I també no sabem quin és el sistema social que s'està desenvolupant al voltant d'això. Hi ha qui diu que la tecnologia digital és resultat o implica un altre canvi, implica canvis no tant en el sistema productiu, sinó en el sistema de comunicació, que és el que em toca a mi. Es compara l'internet o la tecnologia digital a l'arribada de la impremta. Però, de fet, si ho pensem, la impremta què va canviar? Va canviar només un element del procés de la comunicació, la difusió, la divulgació. També es compara amb l'altre gran canvi en l'evolució de la comunicació, que és l'arribada de la fotografia al segle XIX. Però també, si ho pensem, la fotografia només afecta a un element del procés de comunicació, la imatge fixa. En canvi, la tecnologia digital afecta totes les fases del procés de comunicació. Afecta la captació, la manipulació, l'emmagatzematge i la distribució de les dades. I afecta tots els tipus de mitjans, els textos, la imatge fixa, la imatge moguda, el moviment, el so i l'espai. Així que la unió de la tecnologia digital i social ha fet que qualsevol peça d'informació, qualsevol dada, pugui ser copiada, reproduïda, compartida de manera infinita, massiva, en temps real i geolocalitzada. Aquest és el gran canvi. Això és el que ens fa que estiguem parlant de totes aquestes coses i que ens plantegem com ens estem comunicant
com ens relacionem i afecta tots els sectors i totes les disciplines. Primer va afectar els que treballàvem més a la vora de la comunicació, a la gent que estàvem a l'entreteniment, al periodisme, però ara també afecta polítics, afecta l'administració, afecta els professors, afecta els científics, els arquitectes, els metges, etc. I també afecta com treballem, està diluint les fronteres entre els sectors. Es parla constantment d'intrusisme professional. Els primers van ser els fotògrafs, que tothom va començar a fer fotos. Quants de vosaltres fent investigació veu fer fotos de les vostres pròpies investigacions i les veu publicar en revistes? Això abans ho havia de fer un fotògraf professional, ara ja no. Després ens va tocar als periodistes, amb el periodisme ciutadà, etc. Ara el Julià deia que els recursos educatius estan tots online i són gratuïts. Bueno, potser també hi ha un element d'intrusisme aquí. La setmana passada El País va publicar un reportatge que es deia Ayúdame a investigar o algo així. Es deia Ayúdame a investigar, exacte. I no sé si us hi veu fixar, parlava de casos de científics que estaven buscant finançament i com el buscaven, des d'aparèixer programes de la televisió fins a participar en plataformes de crowdfunding o iniciatives de social media. Són intrusius? Estan fent intrusisme professional? Estan fent feines de community manager? No sé, no? M'ho pregunto. Segurament també molts de vosaltres penseu, per exemple, a Wikipedia com una plataforma que fa per a ciència i que és intrusiva. Però, de fet, si ho penseu, Wikipedia recopila informació de fonts oficials i la publica de forma ordenada perquè tots els ciutadans hi puguem accedir. Els voluntaris de Wikipedia, què fan? Algú de vosaltres ho és? Si ets científic i ets voluntari de Wikipedia, llavors en què et converteixes? Ets un administrador d'informació, ets un periodista, ets un comunicador, ets un educador, ets un científic, ets un activista? Què ets? Els rols s'estan barrejant moltíssim. Quan parlem de grans quantitats de dades, com fèiem ara, hi ha gent que pensa que l'anàlisi de les dades l'ha de fer un estadístic. Després entren els programadors i els dissenyadors per fer aquesta informació, per fer-la bonica. I després entrem els periodistes que ens encarreguem d'explicar la història i fer-la entenedora. A vegades també el periodista és el que s'encarrega de demanar les dades a l'administració i fa potser una mica el paper d'activista. Però per mi aquesta visió escalonada del procés és totalment errada. Com que cada petita peça d'informació es pot digitalitzar, vosaltres, quan feu, o quan els científics fan una investigació, o quan la fa el periodista, o quan la fa un estadístic, amb eines més o menys senzilles, podem capturar informació, la podem elaborar, la podem guardar, la podem distribuir de manera síncrona, en temps real, de manera mòbil, geolocalitzada i de manera massiva. L'investigador, el periodista i l'estadístic d'una banda, les màquines amb els dissenyadors i o els programadors i els usuaris, estem tots involucrats en totes aquestes parts del procés. La intervenció no és seqüencial i a més s'afegeixen nous passos, que és dels que parlava l'Ignasi. S'ha de connectar, s'ha de conversar, s'ha de compartir, s'ha de col·laborar i així s'arriba a innovar, arribant a la comunitat a través de la comunicació i així és com es crea el coneixement de veritat. Es tracta de compartir, de contribuir i d'aprendre entre usuaris, entre màquines i entre científics, periodistes i investigadors. Si un de vosaltres fa un experiment o una investigació i la filma i la penja a YouTube o la fa en streaming per internet, quin paper fa? Fa el paper d'investigador i prou, fa d'educador, fa de periodista, fa de divulgador? Quin paper està fent? I em direu, bueno, perquè sigui periodisme de veritat, no, la informació no pot estar molt a la vora de la font, perquè llavors perd l'objectivitat. Però si cada un de nosaltres, cada ciutadà, cada individu, tenim una eina que ens permet capturar, emmagatzemar i reproduir informació, i això és un telèfon mòbil i el tenim tots, com podem fer que la informació no estigui a la vora de la font? Ara està a la vora de la font sempre. I és una cosa que hem d'aprendre a fer-ho tots. Ho hem de fer els periodistes, els científics, els investigadors, els educadors. Hem d'aprendre a trobar i capturar la informació.
hem d'aprendre a filtrar-la, a verificar-la, hem d'aprendre a arribar a la comunitat per compartir-la i després serà quan podrem començar a parlar del que parlava el Julià, de capital social, de col·laboració, d'intel·ligència col·lectiva, etc. En realitat, l'únic paper, l'únic procés que ens falta fer ara és rehumanitzar-nos, tornar a la base i no perdre'ns tant amb grans plataformes tecnològiques, jo crec. Ja està. Realment esteu portant matèria per unes quantes jornades més, eh? Però vaja, em quedo amb la idea potentíssima d'involucrar tots els actors, que ho has defensat sempre en totes les reunions que hem tingut del Catalunya Dades i en tots els fòrums, per aprendre a fer això, capturar, emmagatzemar, reproduir dades, perquè si no no podem ser capaços de convertir tota aquesta informació en coneixement. Gràcies, Mònica. I ara havia previst demanar-vos una petita llicència, que és fer-los una pregunta directament des d'aquí la moderació a cada un dels ponents i que la puguem respondre una miqueta ràpid, i així vosaltres també teniu temps per anar-vos pensant les vostres, perquè us demanarem que ens en feu moltes, d'acord? Volia començar amb el Julià i te'n faig una de molt concreta. Amb tota l'exposició que has fet, tu creus que aquí a Catalunya l'estat actual d'empreses i entitats reutilitzadores o ciutadania està prou madura o és prou coneixedora de tot el que pot acabar fent en aquest ecosistema de producció i reutilització de dades? Doncs jo crec que si tenim en compte els tres perfils, no? El de productor de dades, el de mediador, infomediador, o el de consumidor, que a vegades es solapen, un pot ser fins i tot les tres coses alhora, com la pròpia administració seria el cas, jo crec que hi ha una mica de desequilibri encara. I abans, si t'has fixat, de fet no ho he fet aposta, però gairebé, he parlat molt poc del món empresarial. Sempre he estat parlant de l'administració, també l'Ignasi ha parlat de la universitat, etc. No? Jo crec que l'administració ja clarament ha donat un pas endavant i està publicant-ho tot en obert, o gairebé tot. Podríem discutir si ho està publicant amb la qualitat necessària, qualitat entenent per temes de completesa, actualització, documentació, etc. Que bé, és com un llindar que mai es pot assolir la perfecció, però a poc ja ens anem apropant. A nivell d'usuaris, jo crec que hi ha molts bons exemples d'usuaris que han agafat dades obertes per crear serveis que no existien. Per exemple, el servei aquest d'informació de Rodalies. Gent que es va quedar avorrida d'esperar que Renfe els digués una cosa i va muntar un Twitter per decidir i compartir el tren arriba, no arriba, què passa, estic aquí tirat. No? Doncs és un exemple del que deia la Mònica ara d'informació col·lectiva, utilitzant les noves tecnologies i compartint dades en temps real. En aquest sentit, els usuaris de peu, o en aquest cas de tren, i els propis, diguem, consumidors de la informació que necessiten, donen un pas endavant i generen coneixement a ells mateixos, sense una gran tecnologia. Després hi ha casos com, per exemple, sempre m'agrada parlar de Pim Pam Pum, que és una empresa que surt com un spin-off de la Pompeu Fabra, que han fet una cosa com ara, per exemple, l'agenda oberta. No? Han decidit agafar dades de totes les fonts que hi ha sobre activitats, d'agendes culturals, visites turístiques, etc. I han muntat un portal únic on tu pots anar allà i dir me'n vaig a aquesta zona aquests dies, vull saber doncs, què es fa per allà al voltant. No? I és un primer pas on gairebé és una pime que està aportant un valor afegit a dades que estaven desperdigades. Llavors, pel que fa a l'empresa, diguem, a pime, clar, jo tampoc veig que tinguin moltes oportunitats. Per això jo parlava abans d'aquesta idea de conèixer l'usuari. No? I crec que aquí hi hauria d'haver un diàleg més gran entre l'administració i l'empresa, però per les dues parts, com a consumidors i també com a productors, els dos alhora, dialogant amb què tinc, què tens, què necessites, i llavors que les coses no siguin un procés ni top-down des de l'administració ni bottom-up dels usuaris, sinó que hi hagi com una espiral d'innovació, que és un dels models coneguts, no? On un proposa, l'altre ho recull, ho amplia, i això va circulant i va creixent a poc a poc. No? Jo crec que una de les
potències que ens ha ofert la tecnologia que ens explicava la Mònica és aquesta, no? És la immediatesa i que realment amb relativament pocs recursos, un ordinador i poca cosa més, podem construir coses molt importants. Llavors, jo crec que no és que estiguem madurs encara, però potser no ens falta gaire, perquè tenim els mitjans, tenim el talent. Jo crec que en aquest país hi ha molt de talent i realment es pot aprofitar. I amb exemples com el de Pim Pam Pum, de Sidedatum i altres gent que són capaços de convertir idees en productes, es veu clarament. Bé, jo hi afegeixo que, pel cas de la Generalitat, que és el que conec, això que estàs dient a nosaltres ens està inspirant molt, perquè fins ara hem treballat molt bé la demanda, o ens sembla que intentem treballar-la molt bé, i ens n'adonem que, com moltes vegades ens comenteu a Catalunya Dades, si no treballem el procés sencer, si no avancem cap a... És a dir, no podem practicar una política d'obertura de dades on demand, perquè seria costosíssim, i les administracions que hi han optat, algunes han hagut de rectificar, però sí que podem trobar aquest model mix, no? Que és intentar treballar, el que estem fent ara és buscar un àmbit pilot, intentar treballar doncs, tot el conjunt, tot el procés, no? Des de l'oferta que estem exposant nosaltres fins al conjunt d'empreses, entitats, persones que acabarien reutilitzant aquelles dades. I això ens pot donar entenent que necessitem un altre tipus de formes d'organització de la informació, del coneixement, que segurament veurem de maneres molt diferents, però que en els propers mesos o propers anys n'haurem de parlar des de tots els sectors, no? Perquè algú interpretarà que potser es fan coses molt allò ex professo per a algun conjunt de persones, o potser s'avançarà cap a models de partenariat que fins ara desconeixíem i que per poder donar aquest conjunt complet abastant tots els serveis que necessiti la ciutadania, doncs potser seran necessàries aquestes formes híbrides, no? El que és no, aquesta separació d'administració i no administració. Era un apunt, només. Ignasi, m'agradaria preguntar-te com haurien de ser aquestes condicions de reutilització en l'àmbit de la informació científica? A veure, les condicions de reutilització per les dades jo crec que haurien de ser de la mateixa manera que intentem apostar, diguéssim, amb el tema de les publicacions científiques, és a dir, el moviment de l'accés obert, jo crec que hauria de ser l'exemple a seguir. I quan parlo d'accés obert, ja sabeu, els que em coneixeu, que tinc la mania de recalcar que obert vol dir no només públic, sinó reutilitzable. És a dir, a mi no em serveix poder llegir, necessito fer servir. Llavors, un dels problemes bàsics és justament el tema legal, el tema de dir, bueno, i què hi poso aquí? El tema de les bases de dades és un tema complicat. Complicat perquè tenim les dades, és a dir, el contingut i l'estructura de la base de dades. Llavors, això és complicat perquè, per exemple, en el vostre cas, alguna vegada us heu plantejat doncs, tractar una imatge com una dada i, per tant, oferir una base de dades d'imatges. Clar, les imatges tenen uns drets, la base de dades té uns drets, la base de dades, a més, és una eina complexa perquè té drets d'originalitat i drets de no originalitat. Els americans això ja ho van eliminar, aquest tema del dret sui generis, però nosaltres ho tenim sobre la taula. Llavors, clar, si volem començar a combinar llicències o drets o tot això, jo sempre vaig a lo més fàcil, deixem-ho tot obert. Com més sigui obert tot, menys complexitat tindrem. Llavors, aquí, per exemple, jo descartaria qualsevol llicència de Creative Commons que tingués aquestes condicions de comercial, no comercial, obra derivada. Jo apostaria per la zero. Hi ha una llicència que justament es va crear per les bases de dades, que justament, i bàsicament científiques, que es va crear perquè era un mal de cap pensar què fem? Li posem el compartir igual, li posem el comercial, i vam dir, no, escolta, zero. El que ens interessa és, ja buscarem els mecanismes d'aquest reconeixement, d'aquestes cites, però des del punt de vista legal simplifiquem les coses. I més quan, per exemple, des del punt de vista científic, doncs la majoria de dades no tenen drets, no tenen el famós copyright, perquè si estem parlant d'aquestes dades que us comentava abans, les observacionals o dades experimentals, són fets. I com deia algú, la veritat no pot ser de ningú, la veritat ha de ser de tots, i per tant ningú ha de ser el titular dels drets. Per tant, jo sempre apostaria per una cosa el més obert possible. I bé, i això és el que jo d'alguna manera demano
doncs que quan s'estableixin aquestes polítiques es vagi per aquesta direcció. Seria, entenc que seria la llicència més propera al domini públic, no? Sí, per exemple, hi ha una altra gent, uns britànics, que són l'Open Data Commons, que també tenen el Public Domain Dedication License, que és bàsicament el mateix. A veure, amb les lleis del continent europeu és difícil això de passar al domini públic, però bé, pots d'alguna manera intentar acostar-t'hi al màxim. El que hem de vigilar és no caure en paranys, com per exemple hi ha alguns governs que han començat a fer-se les seves pròpies llicències, i això pot generar també un problema d'incompatibilitat de llicències. És a dir, si jo faig la llicència catalana i després em trobo amb la britànica, la francesa, la noruega o la italiana, en el món que estem, ostres, com ens ho farem això? I si a més alguna et complica i et diu que has de seguir la mateixa llicència, encara ens podem complicar més. I si ja fas com els italians, que quan van treure la llicència es van posar ràpidament la medalla, som open data, no sé què, i fas una restricció no comercial que a tothom se li va dir a sobre i van dir d'open data res, sol que van rectificar i això ho van treure a l'octubre del 2010 i al maig del 2011 ja van treure aquestes condicions, doncs clar, fas molt més complex un tema que per si sol ja és complex. Sí, personalment ja saps com penso, sí, sí. Que amb les llicències acabem donant, atorgant llicències Creative Commons, nosaltres que els hi tenim un carinyo especial, posar-les així a dojo i sense reflexionar, estem donant drets d'autoria allà on no n'hi ha. Llavors, una última pregunta per la Mònica. Malgrat que a l'introducció meva he dit que caldria separar una miqueta Open Data i transparència, perquè són dues accions diferents, m'agradaria preguntar-te, Mònica, com podem avançar cap a polítiques de governança oberta si no es produeix un canvi cultural de fons en tots aquests actors dels quals estàs parlant? I si vols els podríem tornar a enumerar, no? És a dir, estem parlant, ens sembla que estem fent una mica afrontar el tema, com deies abans, a pedaços, no? Com ho veus tu això? Doncs jo veig que no, si no hi ha un canvi de xip no podem avançar, està clar. També, com li dius, accions. Penso que l'open data és el resultat de la naturalesa de la tecnologia, no és una política. Vosaltres dieu que és una política, jo crec que no hi ha més remei, és l'única manera de fer-ho estructuradament, política i econòmicament, i que tingui una mica de coherència amb el sistema econòmic del que venim. És l'única manera, però acabarà portant-nos a una comunicació més transparent. És com una conseqüència, la transparència. No... I, bueno, això. Però sí, és necessari que tothom vagi creant dins de la ment un xip que ens faci pensar que la tecnologia ens obligarà a avançar cap allà. I només així ho podrem fer d'una manera estructurada, si no ens sortirà un Wikileaks. O sigui, la informació s'acabarà filtrant, no, és en la naturalesa de la tecnologia. Destacava aquesta part de sensibilització, d'aprenentatge, de treballar aquestes habilitats, perquè almenys el que et conec de Media 140 aquí a Catalunya és una de les facetes que més importància li doneu, no? Bé, només podrem fer-ho si aprenem a utilitzar les eines, que és el que venia a dir abans. No podem dir que això ens sobrepassa i no, jo estic fent la meva investigació i no m'interessa fer divulgació, això ja ho farà un altre després. I llavors el Llorenç abans deia, bueno, i com fem la divulgació? Bé, no et pots començar a plantejar la divulgació quan ja estàs al final del camí, ho has de començar a pensar al principi de la investigació. Va per aquí. I el Julià us ha parlat de... Dic lo del Big Data, us ha parlat de que des de Catalunya Dades hem fet ja dos passos, no? Primer una conferència i després un curs online. El tercer pas, encara no l'hem anunciat i no és oficial, però ja us ho dic, que la setmana del 22 al 28 d'abril participarem en un esdeveniment internacional que es diu Big Data Week, i el 27 i 28, espero, farem un hackathon aquí a Barcelona i espero que hi participeu tots. Ho podeu buscar, està online i es diu Big Data Week, la setmana de les grans dades. Ja està. Avui hi ha hagut
primícia i sorpresa incorporada. Això és un debat fresc i està molt bé, t'ho agraeixo, Mònica. Ens agradaria també que continuéssiu amb la mateixa frescor des del públic. S'han dit coses que a mi personalment m'han semblat interessantíssimes. Em sap molt de greu haver-me perdut l'altra part de la jornada, que segur que ha estat igual o més amb aquest nivell de profunditat, però ens agradaria això, no? Que tota l'estona que tenim ara, que és força, hi hagués molt debat amb el públic i ens ajudéssiu a fer-ho. Em sembla que hi ha algun micro, Llorenç. Va, vinga, en disparem. Molt bé. Comencem amb aquella noia. Digues, sisplau, qui ets. Sí, hola, sóc Anna Guillaumet i treballo a Sigma, que és una agrupació d'universitats. A veure, jo era una pregunta per la Mònica, perquè tu parles de que un investigador o un altre rol pot fer tot el procés que has comentat, no? Però clar, jo discrepo una miqueta, no? Perquè jo no crec que un investigador pugui tenir o se li exigeixi que tingui també dons de difusió, o sigui, que pugui explicar i així. Aleshores, vull dir, no ha sortit. Si una persona no té aquest perfil per fer un altre d'això, no es parlaria més de col·laboracions entre els rols, més que un rol pugui fer altres funcions? Jo a vegades també discrepo amb mi mateixa. I estic d'acord. Hi ha gent que no pot fer el rol de comunicador, no passa res, doncs que facin el rol d'investigador, però la majoria de nosaltres sí que tenim la capacitat i podem aprendre a utilitzar eines. Hi ha eines que són bestials, que són fantàstiques, de geolocalització de dades, que per gent que fa coses vinculades a la geografia, és que és una passada, s'ha de saber utilitzar. I com a mínim s'ha de saber que existeixen. I el que sí, també estic d'acord amb el que tu dius, que hi ha situacions en les que el que és important és crear un grup, un equip multidisciplinar. La majoria de les vegades, i en qualsevol projecte científic, jo hi plantaria sempre un periodista. Però clar, això és el que jo faria, no es fa. Dic, entre el públic et dirien que un documentalista també, per les cares que veig. I un informàtic, clar. Un dissenyador. Hola, bon dia. Em dic Tomàs Fabregat, de la Universitat Autònoma de Barcelona. La pregunta anava una mica cap a l'Ignasi. Jo l'any passat vaig estar a les jornades també aquí i vaig fer una pregunta en relació a això de l'accés obert, perquè sí, se'n parla molt i tal, però des de les universitats tenim una mica l'encàrrec, no? Des dels que treballem a biblioteques, que és el meu cas, de fomentar l'accés obert, no? I en això estem. Però quan vas a... Això va una mica per gremis, també, suposo que ja ho saps. No? Llavors, el gremi, hi ha una part del gremi científic, estrictament, diguem-ne, biologia, medicina, etc., que això, a veure, de publicar en accés obert fa una mica d'angúnia, fa una mica de por, no? I sempre hi ha barreres. Ara no m'imagino anar-los a demanar que també publiquin les dades en accés obert, no? Perquè el primer que et diran, però, qui les vol, aquestes dades? Per què les he de publicar, aquestes dades? No? Les preguntes mica que resumies abans, no? Què n'han de fer? Són les meves dades, no? I tu et quedes allà com un pollet, no? Perquè dius, bueno, sí, però potser hi ha una idea més que podríem arribar a compartir, però que realment no molta gent de l'àmbit, estic parlant més de l'àmbit de l'estrictament de ciència. Potser sembla estar en el camp de la física, perquè el camp de la física té una història una mica diferent, diguem. Totalment diferent, no? Perquè tenen aquests uns hàbits una mica diferents. Llavors, jo sí que tinc entès que s'ha fet alguna... Parlaves abans d'alguns països nòrdics o, per exemple, en el cas d'Anglaterra, el Wellcome Trust ha fet algun informe recentment. No creus que hauríem d'anar per aquí? Diguem que les universitats, juntament des del govern, o que hi hagués una política comuna, consensuada, i que no anem fotent tants pedaços i que no enviem a tanta gent a explicar aventuretes diguem, en un departament, en un grup de recerca i tal, perquè així estem una mica fragmentant les forces que hi ha de veure. Perquè jo no veig aquesta definida, diguem-ne, com a política o com a general, aquest esforç per les dades obertes, aquest esforç per l'accés públic. Veig iniciatives locals més o menys impulsades, més o menys acompanyades, en algunes casos amb més o menys èxit,
però ostres, trobo a faltar, no sé, un informe Finch, com deies abans, o coses similars que diguin, bueno, doncs ara com a Fundació Catalana de Recerca, ta-ta-tam, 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 no? Llavors tots serem una mica una. Si no, jo, des de baix, diguem, des de l'últim pringat de torn, em trobo que dius, bueno, jo he d'anar a convèncer uns senyors que publiquen les seves dades en obert i no li puc respondre què se'n farà, ni puc dir faci aquesta llicència, puc faci aquesta altra, però no li puc donar gaire raons. I a més, si no li puc dir res més sobre els incentius, ni li puc dir res més sobre les condicions i el per què ho ha de fer, francament, no tinc arguments. No? I suposo que això, m'imagino que s'hi ha trobat molta gent. Bàsicament has descrit el meu sentiment durant els últims, no sé, uns quants anys, no? Que jo bàsicament em dedico a això, a picar contra la paret i trencar-me el cap. A veure, primera cosa que no m'ha agradat és que has dit, sembla que això sigui un encàrrec de la biblioteca, que hi anem malament, perquè aquest sentiment de l'accés obert sembla que sigui una mania del CRAI, biblioteca o com li vulguem dir. No, hauria de ser un encàrrec, podríem dir de la societat, però podríem dir de la universitat. O sigui, no pot ser que això dels repositoris, que ara aquesta bogeria que ens ha donat a la gent de la biblioteca de l'Open Data, sigui de la biblioteca. No, ha de ser de la universitat. És a dir, el repositori, el dipòsit digital, o com li vulgueu dir, no és ni de la biblioteca ni del CRAI, és de la universitat. I fins que la universitat, en el seu global, és a dir, tots ens ho creiem, començant pel rector, ja podem anar a tirar pedres ja dalt de tot, fins al vicerrector de recerca, fins l'últim investigador, fins l'últim estudiant, llavors anirem bé. Ens costa, aquí ja, malament. Jo l'altre dia vaig estar al Clínic, vaig estar fent una sessió d'aquestes que dius en petit comitè a veure com tractàvem tots aquests temes. És veritat, el primer que em diuen és això, dic, però ara què dius tu? Clar, el tema de les publicacions jo diria que l'estem superant. Jo no sé com esteu a l'Autònoma, però almenys a l'UB estem millorant una mica el tema. Per què? Doncs em sembla que demà, quan es parli del tema de la gestió de les dades de recerca i vinguin aquí a explicar-vos uns quants exemples, doncs hem intentat simplificar molt el tema d'oferir en obert la producció científica d'un investigador. Està clar que si tu a un investigador li comences a dir mira, i ara a més hauràs de fer això, i a més això altre, i a més que et dirà, bueno, prou, perquè a més que em van tallant tot el, em van retallant el sou mica en mica cada any, a més tu em vas oferir, no anem bé. Per tant, sí que també trobo molt important és que des de les universitats, si creiem, que això és un altre tema que també podríem discutir, si hi creiem tots, hem d'oferir ajuda. Des de la biblioteca, des de la unitat que sigui, hem d'oferir ajuda, hem d'intentar que això sigui fàcil. Convèncer-los és complicat, sí, hem de canviar el xip, això ho hem dit tots. Jo crec que s'ha de canviar aquest xip, de dir, a mi m'és igual que la meva tesi me la venguin aquí a la cantonada. La meva tesi està amb una llicència oberta, la més oberta, i que algú me la plagiarà, ostres, seria fantàstic. Jo, que algú em plagi la tesi, voldrà dir que potser és bona, cosa que encara dubto que ho sigui. Per tant, que es plagi, perfecte, me la plagien i segur, com hem pogut veure darrerament, al cap de poc algú dirà, escolta, això és un plagi, i ho descobriran, perquè estan obert. I això és una de les coses que hem d'anar canviant. Pel tema de la política, clar, el problema és que s'adopten polítiques, però polítiques jo dic sempre d'aparador o de quedar bé. La Universitat Autònoma té una política d'accés obert, igual que tenim a la UB, igual que tenim a la Politècnica, igual que tenim a la majoria d'universitats catalanes. Ara, com a bona política universitària és, i si no ho faig, què? Doncs mira, no passa res. Que falta política de país? Ostres, i tant. Jo pedint-li al director general de recerca, ja fa temps li vaig dir, escolta, i per què no feu alguna cosa? I em va dir, bueno, a la llei de la ciència que farem, intentarem emular una mica el que diu la llei de la ciència espanyola. Dic, no, ens hem de posar una mica més durs. Com li deia abans en el Jordi, jo no veig mai que en cap requeriment que digui, escolta, jo et finanço això, que després et venen a dir, bueno, és que no financem res, com ens han dit abans, bueno, els grups de recerca, val, doncs en els grups de recerca apretem-los d'alguna manera. Costa, costarà, però és que jo crec que ho hem d'anar, ens ho hem d'anar com d'alguna manera entrant a dins, intentar veure que no passa res perquè les teves dades les utilitzi algú altre, perquè és que això era l'ideal de la comunicació científica, és que estem perdent l'ideal, és a dir, ara comunicar, publicar en una revista és per avançar, però és que l'ideal era jo arribo uns resultats i els vull compartir per explicar a la gent el que ha passat. Potser sí que els físics, com que som una mica raros, amb això ja fa temps que ho fem, però potser hauríem de canviar-ho. I això està clar, sempre amb excepcions. Jo sempre dic que el que hauríem de canviar és
tot obert per defecte i ja buscarem excepcions. El problema és que ara és tot tancat per defecte i ja busquem alguna excepció. Deixa'm-hi afegir, ara et donem la paraula, deixa'm-hi afegir que és clar que des de totes les organitzacions, clar, aquí et veiem la part segurament més amable, més implicada, ensenyem quan hi hem fet un cert recorregut, però totes les institucions tenen la seva creu, i tenen la seva creu perquè venim de models culturals, socials, basats en un altre tipus, en unes altres formes de competir, perquè jo entenc que la col·laboració és una manera complementària de competir, però com us deia abans, només tenim definits quins són aquells processos on podem ser realment competitius, o amb el nostre coneixement o amb el nostre àmbit laboral, però n'hi ha d'altres ara que impepinablement hem de buscar l'encaix del coneixement amb el del costat, compartir, col·laborar, i això és el que ens sembla a tots els que estem aquí que ens farà grans en tots els àmbits personal, social, de país, com ho vulgueu dir. No? Jo, per exemple, per afegir un element que potser tampoc vull que sigui així una mica distorsionador en el debat, però a nosaltres hi ha conjunts de dades que ens costen molt d'obrir. I si parléssim de l'àmbit del món de la universitat i no pas de la recerca, més de la part de gestió universitària, per exemple, unes dades que he tingut la percepció que són tabú d'obrir són les notes i les qualificacions per cada una de les universitats catalanes. Cosa que personalment, que jo que no vinc de l'àmbit de la universitat, em semblaria imprescindible perquè aquest país avanci pels camins que ha d'avançar. Això, a més de transparència, ens pot ajudar a fer les coses tan bé o molt més bé de les que les puguem estar fent ara. Perdoneu, però volia fer, sisplau. Bé, gràcies. Em dic Marcel i treballo a la Universitat Autònoma de Barcelona. Jo d'entrada volia que l'Ignasi em fes un aclariment o em fes una discreció. És a dir, a veure, quan parles d'open data no és el mateix que de dades obertes en el terreny. És a dir, hi ha una part que és que té a veure amb la reutilització d'informació per part de particulars d'informació pública i que està regulada, em sembla que és a la llei 37/2007. I llavors hi ha un altre moviment, però que aquest, diguem, quedaria o cauria de la banda del terreny científic, no? Que és les publicacions en obert, per entendre'ns. Això d'una banda. I llavors, bueno, a partir d'aquesta discriminació, sembla que es puguin generar dos models de negoci. Perquè, bueno, entenc que hi ha empreses que faran ús d'aquesta informació, d'aquestes dades massives, i d'altres que utilitzaran les llicències Creative Commons per exemple, crear una editorial, etc. El que vull dir és que no, per mi aquesta discriminació és clara i ha de ser explícita. El gran debat, i de fet aquí ja tenia una pregunta de posar aquí, de què és una dada, que això ja podríem discutir, podríem estar estona discutint sobre què és una dada. Sobre el tema de informació pública, li passaré la pilota al Jordi, perquè és veritat que hi ha aquesta llei i vam estar discutint molt fins a on afecta aquesta llei, a quins àmbits de l'administració pública afecta, perquè la llei de fet té algunes excepcions també. Llavors, quan tu parles d'open data o publicacions, a veure, quan jo parlava de l'open data... Sí, seria open data, open access.
Sí, per això. A veure, open access d'alguna manera seria l'accés obert. Llavors ho podem aplicar a diferents models. De fet, quan es defineix fa uns anys en el manifest de Budapest doncs què és l'open access, es parla no només d'un determinat tipus de publicacions, sinó tot allò que l'investigador ofereix sense esperar una remuneració directa a canvi. Clar, el que va ser més fàcil d'alguna manera per llançar tot aquest moviment era anar directament a allò que era més fàcil de compartir o de comunicar, que eren les publicacions científiques. En aquest cas, a les comunicacions científiques doncs, està clar, hi ha uns drets d'autor, hi ha un copyright que normalment es transfereix, etc. Quan parlem d'open data, estaríem parlant de totes aquelles dades que s'han utilitzat a la recerca per arribar justament a aquests resultats. I com us comentava, com deia abans, doncs des de, depèn del tipus de recerca, estarem parlant d'aquestes dades observacionals que tu utilitzes, les dades que tu obtens fent un experiment o dades que tu crees a partir d'una simulació. Aquestes són les dades que d'alguna manera es volen reutilitzar o es volen oferir. No per buscar algun model de negoci, sinó la idea és oferir-les a tothom per poder potser veure si els resultats que has arribat són efectivament aquells, és a dir, per contrastar. A vegades, amb un article no tens prou informació per veure si això, que el resultat aquest que es pot contrastar o es pot verificar, o etc. I per tant, el que s'està demanant ara i aquestes propostes que estan apareixent des de la Unió Europea o d'altres agències és dir, no en tinc prou amb el que tu escrius, necessito també que m'ofereixis aquestes dades. De fet, hi ha revistes que estan posant la condició de dir, vale, envia'm l'article però envia'm la dada. O per exemple, que et diuen, molt bé, aquestes dades que dius que estan, que has fet servir, on són? Nosaltres, per exemple, en el nostre repositori, en el nostre dipòsit digital, se'ns ha demanat això, ens ha dit, podem ubicar algun material d'aquests allà en el dipòsit perquè l'article m'estan demanant que doni una adreça d'aquestes dades? Llavors, això és el que nosaltres volem, d'alguna manera, que també es pugui obrir. Com? Doncs aquest és el camí que hem de recórrer, buscar aquesta estandardització, buscar a on, perquè com diu algú, és el diluvi de les dades. Hi ha tantes dades que també té la lògica no acumular-les totes. Per tant, haurem de veure quina és la política. I jo crec que no només ha de ser política d'una universitat, sinó que hauria de ser política general. De fet, nosaltres participem a la LERU, la Lliga Europea d'Universitats de Recerca, i ara hem encetat un grup de treball per una mica posar sobre la taula quins són aquests temes que hem de tractar i una mica doncs, anar tots a una. Perquè no tindria sentit que nosaltres tinguéssim una política diferent que la Politècnica o l'Autònoma i diferent doncs, que les universitats europees. Sí. Llavors, sobre t'entenc perfectament. I llavors, només afegir que l'open data jo el vinculo molt en polítiques de transparència. Que diguem... D'alguna manera, sí. Això estaria molta estona debatent-ho. Hi ha alguna paraula més? Deixa'm aclarir-te, Marcel. Almenys de naixença, sí. Sí, deixa'm aclarir-te que això hi ha una certa subjectivitat. Fins i tot amb les línies que estem seguint a la Generalitat, clar, suposo que les persones que ho estem portant, que estem influïdes doncs, de la procedència de cadascú, o venim del món de comunitats, o del món, com deia l'Ignasi, d'Open, doncs per tant... Fins i tot allò que algú pot interpretar que no és dada pura, jo no sóc un expert en dades, evidentment, però algú podria dir això que esteu intentant obrir són documents o són objectes digitals, com tu deies allò de les fotos. Hem tingut una mica de guirigall perquè nosaltres volem tractar les fotos i els vídeos doncs, com si fos una dada, perquè ens sembla que el que produïm en diners públics hauria de passar automàticament a domini públic, com que no és possible per tot el que ha estat comentant abans l'Ignasi aquí, doncs ens inventem o intentem anar... ens acollim a una directiva que parla de dades no? i de reutilització de dades que ens donen més marge d'actuació i acabem citant, i algunes persones no els ha acabat d'agradar, però a nosaltres ens sembla que és un tema una mica de calaix, que el que produïm com a Generalitat doncs intentem defugir que tinguin drets d'autoria personal, com autoritza l'actual llei, no? Qualsevol text, qualsevol foto, qualsevol vídeo, això n'havíem parlat amb en Tomàs, que algú publiqui per un web, encara que sigui públic i tot això, si et mires la lletra petita de la llei, els autors morals estarien facultats per figurar-hi. Imagineu-vos quina bestiesa més gran, no? És a dir, hi ha una contradicció molt gran. Davant d'això t'has de posicionar, i nosaltres ens posicionem per la part més oberta que ens permet
en aquest cas un instrument legal que és la directiva, d'acord? Tu, Núria, sisplau. Simplement, no sé com està el tema de les taxes en aquest nivell ara. De les taxes? Les taxes per la realització d'aquesta informació pública, estructurada, etc. De moment nosaltres no tenim datasets amb taxes fixades i intentem no tenir-ne, però també amb el nostre model i amb tota la diversitat de dades que hem trobat a l'administració, doncs penseu que hi ha organismes que han estat especialment constituïts per vendre part de dades. El nostre objectiu és demanar que cada unitat, que cada servei, que cada marca de l'administració defineixi quin és el seu catàleg de dades i els objectius que han d'haver-hi darrere. Hi ha d'haver una part mínima de dades que han de ser obertes a la ciutadania. Que després hi hagi una agència al darrere que ha treballat un conjunt de dades que es poden oferir també i que tenen un preu o tenen una taxa, doncs tampoc ho veiem contradictori, que de vegades aquí hi ha una mica de confusió. Continuem per aprofitar una mica el temps. L'Ignasi, soc la Núria, Núria Ferran, de la Universitat Oberta de Catalunya. L'Ignasi ha comentat que l'Horitzó 2020 el que farà és que quan demanis un projecte d'investigació et vegis obligat o et vegis sota condició d'obrir les dades que has fet en alguns àmbits. Exacte. Això farà, heu parlat que és necessari un canvi de cultura. Si les agències finançadores posen com a clàusula que s'obrin aquest tipus de dades, jo crec que és la manera més ràpida de canviar la cultura dels investigadors. Llavors et volia preguntar, a veure, hi ha iniciatives, per exemple, la Universitat d'Edimburg té un portal que ajuda a assessorar els investigadors a com obrir aquestes dades dels treballs de camp, les dades que ha fet servir durant la recerca, etc. Quines altres iniciatives hi ha? Si aquí hi ha universitats que ho estan fent, quines són? Perquè has parlat de Granada, però era l'Open Data Day, que era una anècdota, però a nivell seriós, o sigui, ja el canvi de cultura el tindrem ràpid, però els gestors d'informació, els gestors d'OTRIS, estan fent deures? Què s'està fent? I això ens hi trobarem bastant aviat. Et veig molt optimista. No, ho dic perquè, per exemple, jo quan explico que hi ha una llei de la ciència que obliga, els investigadors em miren amb cara de boig dient què diu aquest ara? Però estem parlant d'Europa. No, sí, d'Europa, però Europa també, jo, per exemple, nosaltres tenim uns quants projectes europeus del 7è programa Marc, on hi ha la condició, perquè també ara és un pilot, de posar totes les seves publicacions en un repositori. Bé, nosaltres vam fer la cerca, em sembla que ens va sortir uns 25 projectes. Vam anar a parlar amb els investigadors, et podria dir que la majoria, encara espero que responguin, no ho sabien, els hi sonava xino. Quan vaig parlar amb l'oficina de gestió de projectes, ja segueixo tirant pedres cap a casa, que és el que més m'agrada, em van dir, com? Això està aquí? Ah, doncs em sembla que no ho hem posat a cap clàusula de tots els convenis, tots els projectes que hem signat. Sí que és veritat que n'hi ha alguns que els expliques i encantats de la vida, col·laboren, etc. Però tu els has d'anar perseguint. Nosaltres tenim un avís i cada vegada que detectem que algun d'aquests projectes ha publicat alguna cosa, truquem a la porta i diem, ei, que això, te'n recordes que nosaltres t'ajudem, que hauries de complir. I aquest és el problema de que els hi passa a les agències finançadores o a Europa de dir, i si no compleixes, què? Wellcome Trust, quan va començar a impulsar una política d'aquestes, va ser el seu mal de cap, dir, i què faig? Ells van començar, si no recordo malament, el 2006, a dir, vinga, imposem-ho, això, els britànics, sempre acabem mirant cap allà. Doncs bé, ells fins fa un any o un any i mig no han trobat la manera de, entre cometes, castigar els que no compleixen. I els han dit, mira, si tu no compleixes, l'últim pagament, un 10% més o menys de l'ajut, no el rebràs. Clar, al final, jo crec que el canvi de xip costa i hem d'anar una mica amb el pal. Tens la pastanaga, però també has d'anar amb el pal. Llavors, jo també espero, i sempre he dit, i això si ho mireu on estigui enregistrat, des de fa molts anys que Europa serà l'única solució. Perquè si hem d'esperar que aquí fem alguna cosa, doncs ja hem vist aquests darrers anys el que hem anat fent. Europa és la solució, sí, però han de buscar també uns mecanismes de, entre cometes, càstig o d'alguna manera recompensar els que ho fan,
Perquè llavors, bueno, si veuen que els que ho fan reben alguna cosa més, doncs diran, ah, potser cal fer-ho. Respecte a exemples, sí, hi ha diversos països que estan fent coses. Tornem a mirar al nord. Aquí, més cap al sud, doncs el que tenim és aquest informe que us comentava de la FECIT. La FECIT ha fet un informe on hi ha participat doncs, gent de la Universitat Politècnica de València, gent de l'UPC, que en participen també amb el projecte Odissea. Llavors aquí el que hi ha és una primera, assentar les bases de què es podria fer amb tot això. Però jo crec que falta justament això, una política clara, i una política clara també a nivell europeu, de què volem preservar, com ho volem preservar i on ho hem de preservar. A nivell europeu ja s'estan establint contactes, per exemple, amb els americans, amb els Estats Units, per crear infraestructures per allotjar aquestes dades. Això també és important. De fet, en l'horitzó 2020, per aquí tenia apuntat, que està previst destinar uns 45 milions d'euros per infraestructures d'open access i open data. Llavors, s'ha de veure on s'allotjaran, com s'allotjaran. Jo parlant amb gent de la Unió Europea sempre em comentava el mateix. Escolta, està molt bé que nosaltres posem una infraestructura de recerca en un país, un observatori, un accelerador, el que sigui, però les dades no s'han de quedar allà, s'han de repartir per tothom. Doncs bé, això és el que hem d'anar instal·lant la idea aquesta. Diu, jo investigo aquí, però les dades són per tota Europa. Espero que l'any que ve, a les properes jornades, puguem dir, ah, doncs mira, ja tenim aquest exemple i aquest altre, i que vinguin aquí i ens ho expliquin. No farem cap més pregunta. En Julià ens farà alguna cosa. Jo volia fer un comentari amb el que està, les preguntes aquestes dels dos companys de l'Autònoma. Podem esperar que l'administració, la Unió Europea, qui sigui, ens impulsi o ens obligui a publicar en obert, però ja podem fer-ho, ja tenim espais on publicar les dades. Potser no són molt coneguts, però hi ha un exemple que és un repositori que es diu, bueno, de la gent que fa machine learning, que fan aprenentatge automàtic, sistemes de classificació, predicció, etc., que un cop tu tens un conjunt de dades i ja les has triturat prou i les has publicat, pots posar el conjunt allà, pots posar la documentació que et demanen, t'ajuden a preparar-la, i per tu allò és una inversió, perquè aquest repositori de machine learning funciona una mica amb l'esperit de que qui utilitza un conjunt el cita, i el que cita és la publicació que tu dius que citin, on vas utilitzar aquell conjunt per primera vegada. I les publicacions obtenen centenars o milers de cites de tota la comunitat que fa recerca en machine learning, que no té res a veure amb el conjunt de dades original, però que el fan servir per, diguem, triturar-lo d'altres maneres. I és un primer pas, i això va sortir de la Universitat de Califòrnia, que van decidir fer un recull de tot el que feien els seus investigadors, i s'ha convertit en un repositori mundial de conjunts de dades, en obert. Una mica amb l'esperit de tu dona'm les teves dades, que jo a canvi els donaré visibilitat i tindràs moltes més cites que amb el fons el que a tu t'interessa com a científic, que és una mica el retorn que parlàvem, és aquest, no? De dir, bueno, no puc pagar, no puc fer no sé què, però si un article teu passa de ser citat 10 vegades a 100 o a 1.000, doncs realment hi ha una diferència. I és una cosa quasi anecdòtica, però que funciona. I vull dir que a mi em sembla bé també que l'administració faci un pas endavant, però jo crec que el tema d'open data, les dades en obert en general, o sempre que hi ha la paraula obert en qualsevol iniciativa, és l'usuari final el que ha de tirar del carro. I arribarà l'administració i ja posarà, diguem, ordre, però els usuaris han de poder prendre la iniciativa en aquest sentit. Gràcies, Julià, gràcies, Mònica, gràcies, Ignasi, gràcies, Llorenç, gràcies, Institut d'Estudis Catalans, perquè participar d'una taula que comenci l'hora i acaba l'hora és un plaer avui en dia. Jo només, abans volia fer un apunt per tots i cada un dels ponents, però en faré un de conjunt, perquè aquí no ens n'anem ningú sense emportar-nos en deures, clar. Esperem que us hagi sigut útil, que us hagi estat útil el contingut de la taula, però sí que hem vist que coincidíem tots quatre en una màxima, que era deixem d'invertir esforços i energia en protegir o en mantenir tancat el que acabem produint, cadascú en el nostre àmbit, invertim aquests esforços en obrir-los i en compartir-los quan es tracti de compartir-los i sortim d'aquí amb aquesta màxima. Una miqueta ens agradaria continuar el debat, com que no tenim possibilitats, el Julià us ha deixat molt clar, Catalunya Dades és un moviment, en Julià no, bueno, tots dos ho ha dit, no? que podeu formar-ne part, si us sentiu doncs, part proveïdora, part reutilitzadora, universitat, el que sigui, i a nosaltres ens agradaria que el 23F, que no ens agrada recordar-lo per uns altres fets,
l'any que ve hi hagi universitats del Principat de Catalunya, a més de la Universitat Politècnica de València. Jo vaig fer com l'Ignasi, buscar a veure si teníem alguna universitat del país, segur que hi havia motius fonamentats perquè no hi fóssim, però després del que hem comentat avui aquí, l'any que ve no tindrem excusa. Hi ha una organització que es diu OKFN, Open Knowledge Foundation, s'ha creat una secció, una branca nacional espanyola amb la qual doncs, alguns de nosaltres podem tenir problemes que abans de sentir-hi prou identificats, per dir-ho d'una manera suau i elegant, i no hauríem de tenir cap pretext ni excusa perquè l'any que ve trobem un escenari diferent que s'hauria de dir o hauria d'anar més d'acord amb el que està passant amb el conjunt del país. Tot el que estem fent aquí, d'intentar sembrar aquesta llavor, és perquè vosaltres l'emporteu a casa vostra i cadascú des del seu àmbit, no només el professional, entenguem que això ens pot fer, ens pot elevar a ser una comunitat molt més competitiva. Gràcies.